tercer punt de l'ordre del dia, moció proposta dels quatre grups municipals de l'Ajuntament d'Albaida, PP, Bloc, Compromís, PSPB, PSOE i UCIT, sobre sol·licitud de declaració com a BIC immaterial del toc manual de campanes. I aquí incluïm l'ordre del dia, per tant, ratifiquem la inclusió en l'ordre del dia. Sí, per la realitat. Doncs bé, passem en aquest cas a, bueno, a llegir. Com és una moció llarga, prou llarga, anem a cingir-se en aquest cas al que el punt en concret. Val? Per allò, bueno, es fa un repàs en aquest cas del que seria el, evidentment és un tesor arquitectònic que té fet a la ciutat d'Albaida, i el fi d'aquesta moció és que es declare bé d'interès cultural per part del govern valencià el toc immaterial, el toc en aquest cas de campanes, que s'ha fet durant molts anys, molts segles, així en Albaida, que siga reconegut com a bé d'interès cultural, i evidentment des de la Corporació Municipal, des de l'Ajuntament d'Albaida, el que fem és presentar aquesta moció perquè siga reconegut així per la part de la Generalitat Valenciana. Per tant, presentem al ple el que he dit, el PP, el Bloc Compromís, el PSPB, PSOE i UCIT, la següent moció. 1. Perquè Albaida és l'únic poble de la Comunitat Valenciana que ha conservat ininterrompudament durant vora 8 segles, des del temps de Jaume I fins al segle XXI, el toc manual de campanes, executat per successives generacions de campaners, sense que mai s'hagi produït cap intervenció mecanitzadora o electrificadora que hagi interferit en el procés de transmissió cultural. Aquest fet excepcional, acreditat per més de 200 documents d'arxiu arreplegats en un estudi històric, és ja, ell per ell, digne de tota consideració i reconeixement. En segon lloc, perquè el toc del campanar d'Albaida, basat en una tradició de molts segles i fonamentat en una consueta o costum que data del segle XVIII, és un art musical executat amb instruments afinats i harmonitzats, com són les campanes, per part d'un equip coordinat de persones formades en l'ofici ancestral de campaner. Tercer, perquè l'art de tocar les campanes i el paisatge sonor i musical que es genera i perpetua a la ciutat al llarg dels segles mereix per part de les institucions públiques valencianes un digne reconeixement com a bé cultural de caire immaterial, com la processó del Corpus de València, el Misteri d'Elx o unes altres tradicions seculars valencianes dignes de protecció i conservació. Quart, perquè els elements materials que acompanyen el bé immaterial protegit, és a dir, el campanar renaixentista del segle XVI i el joc de campanes que alberga, mereixen també ser protegits conjuntament amb el toc manual, com a elements destacats que són del patrimoni històric-artístic de la ciutat. I quint i últim, instem al govern valencià, mitjançant la Conselleria de Turisme, Cultura i Esports, la declaració com a BIC immaterial, bé d'interès cultural, del toc manual de campanes que des del segle XIII porta fent-se ininterrompudament a l'Albaida. Això ho signo en aquest cas els portaveus dels quatre partits així presents. Entenc que en aquest cas que és el que és la qüestió. Va, doncs, passem a la votació. Vots a favor de la moció? Doncs per unanimitat s'aprova la moció proposta sobre la sol·licitud de declaració com a BIC immaterial del toc manual de campanes que serà realitzat a la Generalitat Valenciana.